El grup parlamentari de Convergència i Unió ha bloquejat a la Junta de Portaveus del Parlament la proposició de llei de reconeixement de la 8a vegueria, la del Penedès, presentada per Solidaritat Catalana. Aquesta negativa a incloure la proposició a l'ordre del dia del proper plenari es produïa aquest dimarts, un cop acabat el tràmit de presentació d'esmenes a la totalitat, sense que cap grup en presentés cap. Els representants comarcals de Solidaritat es mostren indignats amb CiU perquè la proposició de llei hagués pogut anar al proper ple del Parlament, que se celebrarà els dies 4 i 5 de maig. El número 3 de la llista de Solidaritat a Vilafranca, Fèlix Simón, acusa Convergència i Unió de manca de complicitat i de respecte cap al Penedès. No hi ha cap explicació d'aquest tema. A nosaltres ens preocupa perquè fins avui Convergència i Unió s'havia compromès des del primer dia amb la plataforma per una vegueria pròpia, ho havia demostrat en tota la campanya i ho havia demostrat en les seves intervencions al Parlament, que estava a favor de la vegueria, però ara no entenem, a més en un moment en què estem a vigílies de campanya, a nosaltres ens semblava que era ideal que el 4 i el 5 de maig això anés al ple del Parlament quan la campanya comença el 6 i es donés llum verda per la tramitació i la presentació d'esmenes parcials fins a arribar el dia que el ple aprovés definitivament la modificació de la llei. Solidaritat lamenta aquesta oportunitat perduda per modificar la llei de vegueries i incloure la del Penedès i exigeix respostes a CiU i en concret al diputat i alcalde de Vilafranca, Pere Regull. Com a mostra s'han plantat al mig de la plaça de la Vila amb una pancarta que resa la vegueria Penedès ara. En fi, fem una crida a l'alcalde de Vilafranca, el senyor Pere Regull, ell que sempre s'ha declarat a favor de la vegueria del Penedès, que ens expliqui com és que ara que és diputat no ha estat capaç d'influir en el seu partit per tal que en el proper ple del Parlament s'hagués tirat endavant ja llum verda aquesta llei que permetria ja definitivament a un reconeixement del Penedès, al igual que les altres 7 vegueries. Per Solidaritat, aquesta actuació demostra que la mesa del Parlament actua com un òrgan polític al servei dels interessos de Convergència i Unió. Solidaritat també ha presentat un dels 7 eixos bàsics del seu programa electoral, que anomenen la Vilafranca Oberta. Així, des del Partit Independentista volen un Alt Penedès que consolidi el potencial propi i l'especificitat del territori, promovent el consum local i ecològic. Quan al Penedès reivindiquen la vegueria i el desplegament de tot el potencial de l'àmbit funcional, mancomunant serveis i equipaments.